El batle de Palma Antoni Noguera descarta una ampliació de les zones urbanístiques de la ciutat i proposa desenvolupar alguns barris i urbanitzacions com són Busquets o Nou Llevant. Així s'inclouran la revisió del pla general que prepara l'Ajuntament. El creixement de la ciutat ha de ser zero i aquest pla general ha d'avalar això. Després que hi ha alguns barris amb poca densitat o alguns barris que estan per desenvolupar, sí, cert, però l'ataca negra urbana, crec que Palma ja no se pot permetre créixer més. Noguera espera enllestir aviat la normativa que regularà les terrasses de Palma. Vol fer-ho amb el consens dels restauradors, però adverteix que cap activitat econòmica no està per sobre dels ciutadans. L'interès general està per damunt d'alguna activitat econòmica, no? I se tracta d'aquest esforç de poder arribar a un consens. Per a la pròxima legislatura, Noguera vol dur a terme el canvi elèctric per llevar protagonisme al cotxe. Poder connectar la plaça d'Espanya amb la platja de Palma i també amb l'espai marítim i també amb l'aeroport, jo crec que és una de les qüestions importants. Hem de rompre aquesta dependència de la ciutat amb el cotxe i la millor forma és que hi hagi una bona alternativa. I afirma que es presentarà a la reelecció. Crec que he de culminar el projecte i sí que me presentaré a les primàries de Més per encapçalar la llista de la ciutat. En clau de partit, defensa que la coalició de Més per Mallorca és forta i aposta pel diputat Josep Ferrà com a nou coordinador general de la formació.